Bon dia, mare. Bon dia. Ja era hora, no? Ai. Vols un pot de llet? Sí, per favor. És que faig tard ja. Avui hora baixa, hauries de quedar per ajudar-me. Però he quedat per anar a la biblioteca. I no hi pots anar una altra hora? És que ja li he dit a la gent a Laura que hi aniria. Sempre estan igual. Mai has tingut un pressentiment, Aleix? Però no veus que això és una neura teva? I ara t'apareix que és una neura, no? És un mirall. I jo que també entenc de miralls. No te'n fotis, que no és la mateix. Treu-te del cap, tanmateix no trobaràs res. No fa falta que venguis, si no vols venir ho puc fer tota sola. No, si de venir vendré. Hola. Bones tardes. Te puc ajudar? Sí, miri, cercava alguna cosa sobre esoterisme. Esoterisme? No sé si tenim res. La veritat és que la gent no sol demanar aquestes coses. De totes maneres, espera un moment que ara t'ho mira. Val, gràcies. Disculpa. Ei, perdona. Sí. Mira, aquí hi ha tot el que tenim. Espero que trobi el que cerques. Val, gràcies. Mallorca màgica. Hola, Àgueda. Hola, Àgueda. Me toca. Estàs una mica tensa, no? Com va? Què? Has trobat sí, mira, he res? trobat aquest llibre. No m'ho puc creure. A veure? Però cercam algo en concret. N'hagué de cercar coses d'un mirall. És que creu que és màgic. Un mirall, deis. Sí. Mira, aquí diu cosa d'un mirall. Ho veus, Aleix? Jo t'ho deia. Ho veus? Què te deia jo? És el meu mirall. Deixa-m'ho. De veres és el teu mirall. No és impossible. Deixa'm llegir el que diu. Llegiu en veu alta. Mirall que data del segle XVI. Ha passat per les mans de 10 generacions, segons diuen les escritures més antigues. Es diu que conté una pedra màgica de l'era medieval. Aquesta pedra era anomenada el pèndol del temps. Dita pedra va ser utilitzada per bruixes de tot el continent europeu i es van arribar a desencadenar grans guerres en el seu nom. I dius que tens aquest mirall? I tens la pedra? Sí. I d'on l'has tret? Silenci. Actualment no es sap on es troba el mirall, ni si encara conté la pedra màgica que el podria posar en funcionament. Segons la llegenda, també existeix un llibre que descriu el ritual que s'ha de portar a terme a fi d'aconseguir que el mirall ens permeti viatjar a una altra època. També se n'ha perdut la pista. No fotis ara que m'havia emocionat. Jo crec que ho podem fer. Ja està. Però si això és una presa de pèl. Que te callis. Mira, tenim el mirall, tenim la pedra, ho tenim tot. No, mos falta el llibre amb el ritual. Què fas a les fosques? Que ets sorda? Què te passa? Què tens? Aquí no hi ha res. Llàcer, te juro que el mirall ha tornat Ja hi a fer. tornem a ser. Àgueda, és un mirall, no és res Però que te més. juro que ho ha tornat a fer. És un mirall. Mireu. No és res més que un mirall. Au, va, anem a sopar, que hi ha la mare, que mos espera. Àgueda.
Què és això? Un llibre? Això ja ho veig, Àgueda. I per què me demanes? No vull que el lletgesquis. Què? És increïble. Ara resulta que t'he de demanar permís per llegir un llibre. Resulta que això no és un llibre qualsevol. D'on l'has tret? Saps perfectament que això és un llibre de bruixeria. La bruixeria pot ser molt perillosa. Tu no la saps emplear? I tu sí. Això a tu no t'importa. Sí? Ah, hola, Àgueda. Mira, ara xerraven de tu. Sí, ja estem llestos. Que sí. Sí. Va, fins ara. Era en Àgueda. Sí, Estàs llesta? sí. Va, anem. Què feis? Si no fossis tan caparrut. Laura, has de pensar que una cosa així no és gent fàcil de creure. Però se suposa que sots la teva germana gran i que no te dic mentides. Aleix, però mos creus o no mos creus? Àgueda, què vols? Si mos creus, supos que te voldràs incloure en els nostres plans, no? Quin plans? Volem fer el conjur del mirall. Però vosaltres esteu boges. Però deixa que t'ho expliquem abans, no? Però què m'heu d'explicar? No tenim el conjur del mirall. El llibre de la biblioteca diu que fa segles que se n'ha perdut el rastre. I això no és més que una estúpida llegenda medieval. Vaig trobar un llibre del meu germà que és quasi segur que diu el conjur que hem de fer. Això és una bogeria. I des de quan no fas el que jo et dic? Te vaig dir que no volia que el llegissis. Però quin problema tens amb aquest llibre? Mira, Àgueda, no pot dir-te res més. Confia en que sabràs el que fas. Només espero que vagis alerta, d'acord? Sí, d'acord. Espera, Aleix. No mos hauríem de despedir dels pares. Per anar a Can Àgueda. No, però pensa que... Laura, no em pens posar sentimental, quan d'aquí un parell d'hores tornarem a ser aquí. I de jo no estic tan segura. A més, no costa gens. Tia, no t'has plantejat mai fer això, net? Mira, no m'he plantejat mai. Tu flipes si de veres creus que trobarem tot el que diu el llibre que necessitam. Però no veus que fa anys que no existeixen? Basta sentir els noms. El ritual de purificació del pèndol del temps s'ha de realitzar amb prudència, perquè un sol pas en fals podria ser causa de la desgràcia. Aquest ritual només serà efectiu en cas de que el porti a terme una persona amb poder suficient, és a dir, una bruixa o bruixot. La primera acció serà aconseguir separar la pedra màgica del mirall. Per iniciar dita acció
haurem de tenir en les nostres mans tots els materials indicats. Si no fos així, els aspirants hauran d'assumir el perill del qual queden exposats. Dit això, que comenci el ritual. I de res. Això ha de funcionar per nassos. Què ha estat això? Ara ja no poden tornar arrere, Aleix. Hem de seguir. Seguim? Segon pas. Ensalmar el pèndol. Quan el pèndol hagi estat separat del mirall, s'haurà d'introduir per complet dins l'oli d'arrel de mandràgora. Si tot s'ha fet correctament, el líquid entrarà en combustió, per tal de purificar l'esperit del pèndol del temps. Qui diu el conjur? Aleix. Déus i deeses del foc, feis que es compleixi aquest ritual, ja que vos feim aquestes ofrenes. Ajudau-nos a fugir, a traspassar la barrera del temps. Uniu-vos elements i formau la força universal. Tercer pas, ingestió. Retirarem el pèndol d'esperit pur del líquid restant i així com abans s'ha purificat el pèndol, s'haurà de purificar l'ànima del bruixot o bruixots ingerint el brevatge. Seguidament, un contacte directe amb l'arcaic mirall serà el necessari per a travessar les barreres del temps.
somiant. Què? No penses dir res? Ho hem aconseguit. Però què dius, Àgueda? No, jo sabia que havia passat de vosaltres. No comencem, d'acord? Ho has fet perquè t'ha donat la gana. Ni n'Àgueda ni jo tenim la culpa de que siguis un histèric. Que jo sóc un histèric? Jo? Mira, el que jo hauria fet és passar dues sonades com vosaltres. No, el que hauries de fer és callar, imbècil. I tu saps què ets? Ah? Ets una estupidesa que ni tan sol mereixes viure. Què, bruixa? No penses dir res? Estic pensant, Aleix, calla. I jo no estic en condicions de pensar en res. No, no puc. Mireu, tenim dues opcions. O mos fiquem dins el bosc o seguim aquest camí. No aconseguiràs res amb aquesta actitud. Seguim el camí. Aleix, Em quedaré aquí tot sol, no? som-hi. Comença el moment que tots hem estat esperant. L'aquelarre, que salvarà el nostre clan. La clau de les portes que ens han tancat aquest maleït mig gegant i tots els seus súbdits. Tranquils, si no trobam el camí, tornem enrere i tornarem a estar al principi. Oh, m'has deixat tan tranquil, Laura, com si ja no estiguéssim perduts. Aquest camí no acaba mai, o què? M'estic començant a espantar. Tot és tan estrany. Vull trobar algú ja. Tu has tombat el cap? Mira'ns, estem a 5 segles de la nostra vida. Si algú ens veu per aquí amb aquestes pintes, què creus que pot passar? Ja està bé de jocs. Deix-me la veritat. La veritat de què? Això és la veritat. Mai m'hagués pensat que m'on en sortiríem. Mai. Tot és culpa meva. De que vaig entrar en aquell coi de biblioteques que tot ha anat de cada vegada pitjor. Aleix, no perdis els nervis. Per què és lo darrer que mos fa falta, eh? No m'ha cerquit les puces, Laura. No m'ha cerquit les puces. Per favor, aixeca't. Lo que no podem fer és quedar-nos aquí esperant que vingui qualcú. Perquè no vendrà ningú, Aleix. T'equivoques. Estàvem esperant-vos. Qui és? Qui som? Està bé, tranquil·la. Em dic Zirió, bruixot de l'ordre d'Oriat. Bruixot blanc, per suposat. Visc aquí a prop amb la meva dona i la nostra ajudant, n'Arcàdia. On són els teus amics? Quins amics? Els que t'acompanyaven, na Laura i na Aleix. Però qui és vostè i com sap els seus noms? Ara això no importa. A mi sí que m'importa. Anem a casa, els esperarem allà. Aquesta nit tu i na Laura teniu una cosa molt important a fer. Jo i la meva dona vos acompanyarem a un lloc. Ella us ho explicarà tot. Està vostè sonat? Per quina raó creu que li faré cas? A més, na Aleix i na Laura no sabran on som. N'Arcàdia vendrà a cercar-los. Què? No pots venir amb vostè a cap banda. Com sé que no em diu mentides? Ets al segle XVI. Realment creus que hauries de quedar per aquí sola? I més ara, que està enfosquint. Anem. Mestre, mestre! S'ha obert el cel. Hi han caigut 3 humans estranys, molt estranys. Això vol dir que ja han arribat. En tot el meu respecte, mestre, però no sé el que me voleu dir. Ja ho entendràs, benèfica. Osgadeó, compareix ara mateix. Necessiteu els meus serveis, mestre? Que punyetes era aquella veu? Aleix, reacciona, digues qualque cosa. Era jo. No ho sé, però hem d'anar cercant Àgueda. Àgueda, ja l'has vist, Àgueda. Si no te'n dones compte que és beneita, m'haurà pres el pèl i mos ha deixat aquí tots sols.
Però què dius? Com pot pensar això? Bé, idò, aquella cosa la veu agafada. No, no te precipitis, que lo millor s'ha amagat com nosaltres. Haurem d'anar a cercar-la. Sí, anem. Espera! Què fas? I si aquella cosa està amagada esperant que sortiguem per matar-nos? Aleix, va, anem. Espera! Va! Hola. Arcàdia, aquesta és Nàqueda. Ha vengut amb 2 amics seus. Si no te sap greu, els hauries d'anar a cercar, perquè s'han perdut pel bosc. Sí, no te preocupis, Cira, que ara hi vaig. Feia molta estona que te volia conèixer. Pots seure, si vols. No, gràcies, estic bé dreta. Com vulguis. M'esperes aquí un momentet. Un moment. Espera. Mare, què fas aquí? Deixa'm que t'ho expliqui en tranquil·litat. Sí, per favor. Has aconseguit travessar el pèndol del temps, Àgueda. Estam en el segle XVI i sé que t'estranya trobar-me aquí. Vull que sàpigues que som bruixes, que aquest és el meu lloc. Tu sabies que jo vendria. Estic flipant. Tu sabies que jo vendria. Per què és que no m'has contat res de tot això abans? No podíem, Àgueda. No entenc res. No estic entenent res. És normal que no ho entenguis ara. Aleix i Laura? Aleix, cor! Esperau! No sou vosaltres els acompanyats de Nàgueda? Ell es troba en un lloc segur i la meva obligació és conduir-vos fins on és. Tu estàs boja si creu que et seguirem. És molt important que vengueu amb jo. Si vos veu vestits així per aquí, no heu de tenir por de res, heu de confiar en jo. Aleix, hauríem de confiar en ella. Idò, jo no me'n tenia un pel, Laura. I tu tampoc ho hauries de fer. Però diu que coneixen Àgueda. No hi ha temps a perdre, anem. Àgueda. On éreu? Com estàs? Però on vos havíeu ficat? Dona, no és molt normal estar enmig d'un bosc així i de sobte sentir una veu. Per cert, qui era que xerrava? Ben fet, Arcàdia. Gràcies. Qui és aquest? Ja ho sabràs, Laura. Què? Vostè és la senyora Lledó? Àgueda, qui fa ta mare aquí? Tranquil, Aleix. Tot té una explicació. Deis-me la veritat ja. No hi ha temps. Tenim coses molt més importants a fer. En Sirio té raó. Ara hem d'anar a canviar els vostres vestits i preparar-nos per l'aquelarre. Anem. Per la què? Ja vos ho explicaré pel camí. Anem. I bé, on són els nostres convidats? Osgadeó? Ho sento, mestre. No està possible la seva captura. No sé el que... Maleït insecte! Tenies unes simples ordres que complir. Ho sento. I ni això ha estat possible! Fuig de la meva vista! Juro per la pietat que seràs castigat! Fuig! No sé què faré amb aquests inútils. Benvinguts, Àgueda, Aleix, Laura. Ara vos explicarem per quin motiu vos hem portat aquí. Sé on es dirigeixen na Salvaia i en Sirió aquesta nit. I sé que l'acompanyen tres al·lots. Crec que són els que cercàvem. A on? Assistiran a l'aquelarre del temple d'Oriat. És un aquelarre de bruixes blanques, i no sé quin és el motiu, però avui et celebra una cerimònia important. Benèfica. Vull que vagis en aquest aquelarre i que t'enteris del motiu d'aquesta cerimònia. Però, mestre, sóc una bruixa negra. Si en descobrissin, seria pols en segons. La teva vida no val res ara. Vull saber què està passant. Parteix! Sí, mestre. Quan parlam de màgia, ens referim a dos tipus de màgia. Nosaltres, ja ho deveu saber, som bruixot de la màgia blanca. Però també hi ha màgia negra, aquella que obra per al mal, per a causar dolor, mort o desgràcia. La prova que ara vos farem determinarà la vostra essència. Però, si sou bruixot de màgia negra,
Sereu exterminats. Exterminats? I vosaltres vos penseu que sapiguem que jo corc perill de morir aquí me'n deixeu fer aquesta prova? Són nats. Però tot el que estiguis són nats. No has de passar pena, Aleix. Si t'ha de servir de consol, jo te puc avançar que no tens cap tipus de poder. La teva vida no corre perill. I ara, si ets tan amable, torna al teu lloc. Gràcies. Siau benvinguts al Temple d'Oriat. Com tan bé us han explicat els meus experts consellers, hem convocat aquesta aquelarre per saber quina és la vostra essència màgica, el vostre color. Existeix la possibilitat que la vostra màgia, si és que la teniu, sigui una màgia sense essència, una màgia neutral. Mestre, crec que vos puc exultar al vespre. Més et val. He estat en aquella aquelarre i he escoltat tot el que deien aquelles bruixes blanques. He pogut escatir que el que cerquen és una successora per a Misha. Àgata, acosta't. Àgata, la teva màgia és blanca. Les profecies s'han complert. Seràs la nova successora de l'Ordre d'Oriat, amb totes les responsabilitats que això comporta. A partir d'avui hauràs de treballar el teu poder, perquè en el moment arribat me succeiràs com a bruixa suprema. Parla clar d'una vegada. Una d'aquelles al·lotes del futur, anomenada Laura, és una bruixa neutral, mestre. Havia pensat que podríem fer que na Laura fos un dels nostres. La capturaríem i la convertiríem en una bruixa negra. Què vos pareix? Estic realment sorprès. Sabia que la teva ment era pèrfida i intel·ligent. Però he de reconèixer que aquesta vegada estic realment sorprès. Així vos pareix bé? Necessito saber què és això de substituir no sé quina gran bruixa d'un maleït clan. I sobretot vull saber què fas tu aquí, mare. Són moltes preguntes i molt difícil de respondre. No vull parèixer maleducada, però li he fet una pregunta a la meva mare. Àgueda! Què? No tenim dret a una explicació? Està bé. El que heu vist a l'aquelarre avui és el nostre clan, l'Ordre d'Oriat. La gran bruixa suprema, Namisha, és la que pren totes les decisions. És l'única bruixa que s'ha enfrontat en mig gegant i n'ha sortit ben parada. I qui és en mig gegant? El gran bruixot del Crom. I es pot saber què és el Crom? Feis el favor d'explicar-nos-ho tot ja. A poc, Aleix. El Crom és el clan oposat al nostre. Ells són bruixots que fan màgia negra. Volen mal a tots els que no són com ells. Increïble. Sí, aniràs descobrint que la nostra vida no és així com te pensaves que era. Ah, perfecte. No, de veres, és perfecte. Resulta que tota la meva família viatja al segle XVI com si anar a comprar el pa de vora que nostra i jo no me n'enter de res. No, de veres, si és el més normal del món. Arribam aquí, mos donen una reunió de gent pirada. Me diuen que he de substituir la més pirada de totes i ho han d'entendre. És el més normal. Àgueda. No, mare, no diguis res més. Bona nit. Què passa? Minon de la còlera.
Estic fart d'esperar. Mentre aquelles dues rates de mitja canina benèfica se deuen estar passant fabulosament. Aquell tor, estic segur que s'entenen. I tant que s'entenen! Per això estaríem morts i enterrats. Quina ràbia! Però qualque dia els hi tornaré, una darrere l'altra. El meu poder no tindrà límits. Va, aixecau-vos. No podem perdre temps. Quina hora és? Ja fa claror. Què passa? Vos heu d'aixecar. Hem de començar l'entrenament. Tu aniràs en Arcadi al bosc. Tu, Àgueda, amb la teva mare. I com que el llàtzer encara no ha arribat, tu aprendràs a manejar l'espasa amb mi. Vos deixo la roba allà a sobre. No tardeu molt. M'imagino el que se'ns ve damunt. I pot ser esgotador. Ho serà, però és necessari que ho facem ràpid i bé. I una merda! Ni mort! Heu vist quines pintes que duc? Pareix que vaig disfressat. Aleix, no diguis bajanades. És la roba de sempre que aniries disfressat aquí. I a mi què més? Jo no aniré així vestit. No te queda més remei. A més, no estàs tan malament. Què és això que fa tanta gràcia? Vosaltres vos heu vist? Bé, ara ja basta. Laura, partim. Sí, quan vulguis. Àgueda, tu vine ja. Què? Estàs preparat? Home. Anem a un lloc on no ens puguin veure. Per què no ens poden veure? Bé, per poder estar més tranquils. Osgadeó! Sí, mestre. Tens una nova tasca que complir. Una altra... I tens res que dir? No, mestre. Has de segrestar a na Laura. És una d'aquestes nouvingudes del futur i la necessitam. Per què volen nosaltres una bruixa blanca? Inútil! No xerris si no saps d'acabar la cosa. Na Laura no és cap bruixa blanca. És una bruixa neutral. Neutral? No sé com te vaig admetre en el meu clan. I com podré conèixer na Laura? Com sabré qui és? El que he de sofrir. Pensava que eres un bruixot. Ho soc, mestre. Ho ets. I te demostra-ho. La reconeixeràs tot d'una que la veïs. Quan he de partir, mestre? Ara mateix. Necessiteu res més. Més d'en! No puc creure que sigui tan baboia. Cercaré un encantari fàcil perquè comencis a practicar-lo. Mare, segueix pensant el que vaig dir. No pots obligar-me a ser una bruixa. No pots negar-te. Forma part de la teva naturalesa, la màgia. Ho dus a la sang. Però ho puc ignorar, o no? Ja està bé. Ara, comencem. Mira, Sirió, jo gairebé que m'estic més passada tot aquest tema de les espases, eh? Però a que mai has provat d'utilitzar-ne una? Però és que jo no sabré utilitzar això. No te preocupis. Primer t'ensenyaré a utilitzar el cap. Mira, és que a mi mai m'han agradat aquelles pel·lícules on un cavaller ha d'anar a cercar una princesa que està a un castell encantat i custodiat per un drac que treu foc per la boca. Tampoc les de cavallers que han d'anar a lluitar per aconseguir l'amor d'una dama. I tot això implica que no m'agraden les espases. Aleix, anem per feina i comença per agafar bé l'espasa. No, la mà dreta t'ha de fregar l'empunyadura. La què? Veus això que hi ha entre la fulla i el mànec? Això? Això mateix. Així, molt bé. Ara, alça els braços fins a l'altura de les espatlles. Molt bé. I ara comença a caminar fent un cercle. Està bé, atura.
Mira, veus aquell arbre d'allà? Aquell? I d'ara comença a córrer. I quan estiguis a 1 metre d'ell, intenta tallar-li aquella branca. Però què dius? Aleix, que no tenim tot el dia. Però què cercam exactament? Flors àrniques. Flors àrniques? Són unes floretes de color lila. Lila? Sinestable? No, però aquestes són més fosques i creixen en llocs humits. N'hi ha poquetes, però si cercam en trobarem qualcuna. Ah. Mira, saps què faràs, Laura? Tu vés a cercar per allà i jo aniré aquí baix. Si en trobes alguna, me crides, d'acord? D'acord. Així que tu ets la famosa Laura. Mira, és aquí. Ara, el que necessites és concentrar-te i pensar en el que has de fer perquè et surti bé, d'acord? Llegeix aquest conjur. Amb ell es pot aconseguir moure coses en la ment. Mires l'objecte fixament. Et concentres i pronuncies el conjur. Ho entens? L'únic que necessites és practicar moltes vegades. Prova-ho ara. Àgueda, per favor, prova-ho. Llegeix el conjur, Àgueda. Com ho has fet? No ho sé. Ho veus? Ja t'ho deia. Tu tens any de bruixa. Mare, no comencis, m'és igual si tens sang de bruixa, no m'ho tornis a dir. Sí que és vera que m'agrada la bruixeria, sempre m'ha agradat i tu ho saps, però això és massa. Si sabies tot això, per què ets la primera vegada que m'ensenyes a fer un conjur? Perquè no podia. Si hagués estat per jo, t'ho hagués fet des del primer dia. Però na Misha no ho va voler. Ella volia que fos el teu propi instint el que te fes venir fins aquí. No ho entens? No, no ho entenc, me sap greu. Qui dimonis és aquella per decidir sobre la meva vida? Pensava que tu eres la meva mare. Àgueda, li deus un respecte a na Misha. I de jo no pot respectar en aquella sonada. No tornis a dir aquestes paraules contra na Misha. No puc pus! Però si no has fet res. Que no he fet res? Mare meva, si ara ja estàs cansat. Sí, estic cansat i molt. No, definitivament no vull aprendre a lluitar, això no està fet per jo. Mira, tot és qüestió de pràctica, Aleix. Mira, tinc els braços rebentats, les cames me fan figues, suo com un porc i tinc el calçot rompós. Ja t'he dit que tot és qüestió de pràctica. Mira, amb un parell d'exercicis més serà com si ho haguessis fet tota la vida. Arcàdia! Què? He sentit un renou. No et preocupis, el bosc és ple de renous. Calla, si no vols que em mati. Laura! Amolla-la! Si no la matarà! Arcàdia! Arcàdia, ajuda'm! Qui diu que em Arcàdia, matarà? molla! En sèrio? Vinga, pasta, va. Arcàdia! Amolla-la! Vine a cercar-la. Ajuda! Vine a cercar-la. Sirió! Sirió! Arcàdia, què passa? La Laura! Escrom! Què? On és la meva germana? L'han segrestada, Sirió. Escrom ha segrestat a la Laura. Què dius, Arcàdia? Quan? On? Ara ha estat ara, mentre cercaven flors àrniques. Se l'han enduit i jo no he pogut fer res. Anem a cercar-la. No, impossible. Tranquil·litzeu-vos. Què?
Acaben de segrestar la meva germana i tu vols que em tranquil·litzi? Tros d'asa? Mira, na Laura pot estar en perill. Penseu al govern! Si no es posaran tranquils, no aconseguirem res de res. Han de pensar amb el cap, Aleix, no amb el cor. I doncs pensa ràpid! Per tots els diables que veuen els meus ulls, tenim una agrària convidada. Però treu-li la mordassa, Osgadeó, o aquesta és manera de tractar els convidats. Que ens conti alguna cosa. Què voleu? Què me voleu fer? No et posis nerviosa. No et volen fer cap mal. T'han fet venir perquè ens has de prestar un útil servei. No, jo no vos penso ajudar en res. Oh, sí! Sí que ho faràs, Laura. A partir d'ara, som el teu mestre i amo. Ni parlar-ne, me vendran a cercar. Ni en Sirió, ni cap dels seus aliats poden fer res en contra meva. Molt bé, Benèfica i Osgadeó. La vostra presència aquí ja no és necessària. Sí, mestre. Tenc entès que la teva màgia és neutral. Que ets una bruixa neutral. Perfecte. El nostre clan es redueix a un ritme insostenible. Uns empresonats, d'altres cremats a la foguera. No poden permetre que ens eliminin. La màgia negra és molt important pel món. Ho entens? Sí. Bé, la teva màgia, per el fet de ser neutral, es pot imbuir fàcilment. Nosaltres et convertirem en una bruixa negra, per així poder exterminar l'Orde d'Oriat. Aleix? Aleix, què te passa? Què passa? Què me passa? I no passa que han segrestat a na Laura. Què? Sí, l'han segrestada. I també passa que aquest imbècil d'aquí no pensa fer res. I sap per què no pensa fer res? I doncs perquè és un imbècil. Sirió, per favor, hem de fer qualque cosa. Tu ja pots estar contenta, perquè si no hagués estat per tu segurament res d'això hagués passat. Aleix. Ja t'has pensat qualque cosa a fer. Però què ha passat? Que el Crom ha segrestat a na Laura Salvalla. Què? Com sap que ha estat el Crom, Arcàdia? Perquè ha estat aquell maleït cuc fastigós de Nosgadeó. Sirió, hem de fer alguna cosa. No passeu pena, entre tots ens en sortirem, ja ho veureu. T'he fet una llista amb els materials que m'has de dur per fer que na Laura sigui una bruixa negra. Estàs insinuant que he de partir un altre cop? Això mateix, estimat Osgadeó. Mare, que me sap greu el que he dit abans. Ho he dit sense pensar. Ja ho sé. I crec que potser sí que m'agradaria que m'ensenyessis a utilitzar la meva màgia. Veig que comences a entrar en raó. És tot el que volia dir. Espera, Àgueda. Ja sé que és molt difícil d'entendre tot això per tu. Són moltes coses de cop. Però ho has d'intentar. És molt important que col·laboris, i ara més que mai. Hem de salvar na Laura. I heu d'aprendre moltes coses per sobreviure aquí. Ja t'he dit que me sap greu. No passa res. Tenc un pla. De què es tracta, mestre? La col·laboració de na Laura ens vendrà com anell al dit. Però el nostre verdader problema és aquella nina.
és l'hereva de l'Orde d'Oriat i el nostre propòsit benèfica és destruir aquell orde. I què proposeu? Tens un poder mental molt fort. Fes-ne ús i entra dins els seus somnis. Molt bé, mestre. Estimada Àgueda, supos que vols ajudar la teva amiga Laura, no? M'agradaria, però no puc. Què et fa pensar que no pots? No sé on és el castell del Crom. Ni sé qui és aquest tan mig gegant, ni què hauries de fer per ajudar-me. El teu instint et guiarà. El teu instint et guiarà. Qui hi ha? Estic cercant la cova de la pluja negra. I per què cerques tu la cova de Pluja Negra si tan sols pots mirar el que hi ha a la teva esquerra? El vostre pla no podria haver sortit millor, mestre. Així m'agrada, benèfica. Com es troba la nostra futura bruixeta? Magníficament. Ja és nostra del tot. Del tot no, mestre, falta el conjur. Dóna-ho per fet. Això s'ha de celebrar, no? Aquí el tenim. El llac l'Eslac. I tot gràcies a mi. Tu l'únic que m'has ajudat és en fer-me perdre més el temps. Perfecte. Ara tan sols he de trobar la perla. Ui, ui. Em vols deixar fer? Ui, ui, ui. Prou. Prou. Què passa, que no tens amics? Vés a jugar amb un altre i deixa'm fer el meu camí. Igufrufreva, foraster. Qui sou? La preguntes? Qui ets tu? Jo. Sóc el senyor d'aquest llac. He viscut aquí tota la meva vida. Vos sou el foraster. Per tant, el que s'ha de presentar davant mi. Està bé, el meu nom és Oscadeo. De l'ordre del Crom. Tu qui ets? No puc contestar en aquesta pregunta. Jo no tinc nom. En canvi, vos puc dir que sóc l'únic habitant del llac l'Eslac i de tots els territoris que l'envolten. I ara digueu-me, què heu vingut a fer? He vingut a cercar la perla que està al fons del llac per salvar una pobra nina que està a punt de morir. Té una malaltia desconeguda que tan sols aquesta perla pot guarir. Pot ser jo us pugui ajudar. Molt bé. Què voleu a canvi? Àgueda, estàs boja? Què passa? Què fas al despatx d'en Sirió? Estic mirant. Saps si t'apleguen? Però s'ho té tot tancat. Ostres, quantes coses. Àgueda. Què? Espera que tot surti bé. Què? La dona Laura. Ah, sí. Ostres, la dona Laura. Què passa? No, res, que esperem que tot surti bé. No facis renou, que tothom dorm. M'has dit que tothom dormia? Això és el que jo em pensava. Arcàdia, què fas tu aquí? És que he sentit renou fora i... Ai, hola, Llàtzer. Hola, Arcàdia. Com estàs?
Feia molt de temps que no mos veiem. Sí que em feia de temps. Sí, feia molta estona. Però ara no és el moment de xerrar-ne. És molt tard. Silvia, és que he sentit renou fora i no éreu vosaltres. A de fora? Has anat a mirar si hi havia qualcú? Ara hi anava. Bé, deixa-ho fer, ja hi vaig ja. Tu, Llàtzer, a dormir. I tu, Arcàdia, també, que ja mos coneixem. Va. Sí, mare, tranquil·la. Bon vespre. Què es pot passar? Nom. Osgadeo. Osgadeo? Aquest no és a la llista. No podeu passar. Necessito entrar en aquest temple, si no el meu mestre em matarà. Que no hi sents poca solta. És un moment important que entri en aquest temple. És que no sap de quin mestre... Fora! Que hi ha algú. Mestre, n'Àgueda ja és aquí. Tenim visita, estimada Laura. Ja pots acomiadar-te de la teva amiga. Qui és? Aquest és el meu territori i, per tant, la meva pregunta. No t'ho esperaves, veritat? Com em puc creure que me volies ajudar? Perquè ets estúpida. Mare puta! Deixa anar la Laura! Realment commovedor. Innocent. Et creus capaç de derrotar-me? Sí! Aleshores, prou de xerrameca i anem per feina. Arresta! Què passa, estimada? No te pots moure. Ignora. Veig que no saps en qui jugues. Què? N'has tingut prou, estimada Àgueda? N'has tingut prou? No me faré enrere. Ari... Et penses que ho podràs fer? No fa falta ni ho intentis. Ari, allà dins! Atura't, Àgueda! Però què esteu fent? Si la matam o la podrem endur a Laura! No, Àgueda, les coses no es fan així. Què no fes, idiot? Espera que la matin! Però no te n'adones del perill que has corregut venint aquí. Però què esteu dient si no ha estat perquè m'ho he impedit, l'hagués matada? Encara que ho haguessis fet, hi ha molta gent darrere ella. No hauries acabat amb el crom. Ni hauries salvat a Laura. Però com se t'ha ocorrit venir? Que estàs boja? Què vols que faci? Que t'aturis de fer això que fas. Només volia ajudar a Laura. Sortim d'aquí. És perillós.
Has trobat la perla? Així és. No va ser tan difícil com em pensava. On és? La vull veure. Oh, pensava que no te tornaria a veure. Perdona? Calla, no parlava amb tu. Podríem accelerar el procés? Tinc una mica de pressa. El meu amo m'espera al castell i li he de dur tots els materials. Està bé. Començarem. El teu cor no és net. Els teus ulls m'ho diuen. No vos entenc. M'enteneu perfectament. Però no impediré res. Que sigui el destí el que el decideixi. Vés-te'n! Però és que com ha pogut passar? Per totes les bèsties pensava que aquella nina no sabia lluitar. I no en sap. Que no en sap, dieu. I tant que en sap. Te dic que no en sap, benèfica. I com m'ha pogut guanyar? Perquè té molt de poder. Es dona el cas de que jo també en tinc molt de poder. Tu no ets l'hereva del clan. Aquesta nina de la que parles serà la gran bruixa suprema. No ho pots entendre, en això? Ah, ja ets aquí. Per què ho has fet? No ho sé. Alguna cosa em deia que ho havia de fer. No ho hauries d'haver fet. Llats, na Laura està en perill i ningú fa res. No és veritat. Tots estem igual de preocupats. Arcàdia, escolta'm. El Llàtzer ha vengut perquè el necessitam. Li ha costat molt tornar, pel que va passar entre vosaltres. Només vull demanar-te una cosa. No li donis peu a tornar-ho a recordar. També per tu, Arcàdia. També ho vas passar molt malament. Tots dos ho vareu passar molt malament. No te preocupis, cria, tot això ja està més que oblidat. Començau per explicar-me per què el Crom ha segrestat a na Laura. L'aquelarre al que vàrem assistir, varen saber que na Laura és una bruixa neutral. El que volen d'ella és convertir-la en una bruixa negra, una bruixa del Crom. Com la voleu recuperar? Amb molt d'esforç i entrenament. I, per suposat, amb l'ajuda de tot el clan. No hi ha temps, pare. Nagri i Naleix no poden aprendre tantes coses en tan poc temps. El poc temps que tenim l'hem d'aprofitar. Per totes les forques de l'infern, benèfica! El que vull dir-te és que la teva feina serà aconseguir que aquell idiota de Naleix s'enamori bojament de tu i sigui el teu esclau. Però, mestre, això de què ens servirà? No crec que sigui efectiu. Tu estàs aquí per obeir les meves ordres, no per donar opinions, entesos? Sí, mestre. I comença ara mateix, i no em destorbis més. Incompetent! Sí, mestre. Rels...
cames, potes de gall, ossos... Va. Anem a veure. Què fas? Llàtzer, Les has plantades totes tu? tu me vas ajudar. No creus que hauríem de No parlar? hem de parlar res, Llàtzer. Tot va quedar prou clar. A mi no m'ho va quedar tan clar. I no crec que tu t'hi quedes. Però és que és igual, només va ser una bogeria i ja ha passat massa temps. Ja no seria el mateix. Per mi sí que seria el mateix. Els meus sentiments no han canviat. No facis això, Perquè no ho podem provar. perquè només ens faríem més mal. Més? No, Llàtzer, no vull. Ho he passat molt malament. Jo també ho he passat molt malament. Tot aquest temps he estat pensant en tu. Mestre, Per Nosferatu! Que no es pot estar tranquil en aquesta casa! Què vols, tu, ara? jo només volia dir-vos que s'ha arribat, mestre. Ho tens tot? Tot, mestre. I d'odolia na benèfica. I deixeu-me estar tranquil. Tenc coses importants a fer. Ves! Ves-te'n! Sí, mestre. Tenim un greu problema, Esgodeó. Quin tipus de problema? El mestre m'ha manat fer un conjur perquè aquell al·lot, Naleix, s'enamori de jo. Sent així, no tenim cap problema. Ets tu qui té el problema. No és motiu de riar, és estúpid! I què és el que no saps fer? No sé com fer que es begui la poció. Tal volta? Ja, sabria com fer-ho. I què esperes a dir-ho? Ja no te'n recordes? De què? En tot el meu respecte, benèfica. Pareixes beneita! Et refereixes a na Laura? No. Ella no ho faria. Na Laura, no. Aleshores? Crec que ja sé a què et refereixes. A l'hora de dinar. Quan Naleix tingui el tassó buit, tu li tornaràs a omplir. Però no d'aigua, sinó de la poció. I creus que funcionarà? Això depèn de tu. Sent així, no importa ho dubtis. Ara, com que ja no és necessari que diguis el conjur, el que hem d'aconseguir és el que realment et proposes. Val? Per exemple, series capaç de moure el llibre en vez de tancar les fulles com vares fer la darrera vegada? D'acord, molt bé. Espera.
No hi ha Llàtzer. Tranquil, pare. Deu haver anat a fer una volta. Bon dia. Arcàdia, has vist a Salvaia? Saps on és? Sí, no estarà molt a arribar. Què? I on ha anat? Se n'ha anat abans que sortís el sol. M'ha dit que anava a cercar l'única persona que ens podia ajudar. Anar a missa. Però què és que tothom ha perdut el seny en aquesta família? Com ha pogut ser tan imprudent? Què passa? No anem a entrenar, Llàtzer? La meva mare ha anat a cercar la gran bruixa suprema per demanar-li ajuda. I quin és el problema? Quin és el problema? La nostra situació és crítica. Ens vigilen a totes hores. Tu tens mania persecutori. Doncs jo crec que ha fet bé. Necessitam ajuda, sí, jo. Tu mateix ho vares dir. Veig que no has entès res. Per què no anem a dins a esperar-la? Serà el millor. Tanmateix no poden fer res ara. Has perdut el seny, Salvaia! Saps que ens vigilen! Era urgent. A més, com pot comprovar, ja som aquí. Però per què no consultes amb mi les coses abans de fer aquestes bogeries? Estaves molt cansat. Vaig pensar que no era necessari que hi anessin tots dos. No era necessari que hi anéssim cap dels dos. Ah, no! És important que hi anem. No ho hauries d'haver fet. Bé, de totes maneres, ara ja està fet. Però en què dimonis estaves pensant? En la Laura, i en tot el que passarà si no actuam aviat. M'hauries d'haver avisat. És impossible discutir amb tu. Ets increïble, Salvaia. Penses estar molta estona més abans de fer qualque cosa? Salvaia sap perfectament que estan fent tot el que podem. Ah, sí. I aleshores, per què no hem anat a cercar a Misha abans? Perquè és perillós sortir del nostre territori. I ja ho he fet, i ja ho veus. No m'ha passat res. Àgada, ja m'han dit que vas a Fontana Benèfica. Ja sé que vaig fer malament. Sí, efectivament. Però vas aconseguir sortir-te'n. I volia donar-te l'enhorabona. Ets l'única persona a qui li pareix bé el que vaig fer. M'has demostrat que no he comès cap errada escollint-te com la meva successora. Hola, Sirió. Com va tot? Crec que tu m'ho pots dir millor que ningú. No podria anar pitjor. Tot, absolutament tot va malament. Tots són problemes, Misha. Això no havia de ser tan complicat. Han de fer tots els entrenaments a correcuita, abans que el Crom assoleixi el seu objectiu o es decideixi a atacar. Naleja ho està passant fatal. No sé quant de temps podrà aguantar aquesta situació. Això vol dir que tenim d'actuar més ràpid. Què ens proposes? No volia dir-vos res, però veig que no tinc cap altra solució. Estic parlant d'un fet que ocorrirà en molt poc de temps, un fet que canviarà el destí malgrat la nostra voluntat. I ja sabem tots el que vol dir actuar en contra d'una força de tal magnitud com aquesta. De què ens parles? Mos hem de preocupar, Misha? No ho sé, Salvaia. No veig més lluny del que vos dic. Aquest és un dels teus poders, Misha. Tu tens pressentiment sobre el que ha de passar. Com és possible que no puguis intuir quin és aquest mal de què ens parles? Vaig a cercar més aigua. Algun mal més? Sí, jo sí, per favor. Jo no, Arcàdia. Mira què és. Llegi'l. Si aprens a fer aquest serà una passada. Sí, però la meva mare m'ha dit que he de ser responsable. Aweb, atar, et nerot. Ja és a l'eix. Gràcies. Àgueda, en vols? No, gràcies, Arcàdia. Aleix, què fas? Què te passa? Estàs bé? Sí.
No, Segur? estic bé, de veres. Aleix? No, de veres que estic Ja bé. és més aigua. No, m'estic més que no. No? No, gràcies. Segur? No, no tens set. Segur que estàs bé? Sí, Àgueda, estic bé. Deixa'm el llibre. Feina feta. Insomni? No fugiràs de mi, veritat? No t'acostis més. No ets tu qui parla. Tu no me diries això. Tu tens la meva germana. Me n'he d'anar. Què? Ja? Ho he pensat millor. Que has pensat millor? L'amor que has demostrat avui per jo és fals i no ho podré suportar. Fals? No és fals. Què vols que faci? Ningú s'interposarà entre tu i jo, benèfica. Ni tan sols aquella estúpida bruixa blanca, Nàgueda, que t'ha fet venir aquí en contra de la teva voluntat? Ni tan sols ella. Me n'he d'assegurar, Aleix. Què vols que faci? Vull que la matis. Aleix, d'on surts? Aleix! Alerta, Aleix! Què fas? Ari! Àgueda, has mirat ben Aleix? Estava a les meves mans. Si fas res, ell morirà. Aleix! No me toquis. Pensava seria més difícil arribar fins a tu. Ha estat molt fàcil. I saps què? Les bruixes com tu estan millor mortes. Aleix! Aleix! Tinc notícies per vos, mestre. Espera que tot hagi anat bé, no? N'Aleix ha caigut i Nàgueda és morta. Aixequeu-vos, ha passat una cosa terrible. Què ha passat? No t'assiu corpiscença, Laia. Què passa? Potser em vegeu com una bruixa jove que ha tingut la sort de tenir el destí al seu costat. Però en realitat no és així. Un moment. De què va tot això? Acaben de matar la meva germana? I tu et penses que m'interessa escoltar la història de la teva vida? Calla, Llàtzer. La missa intenta dir-nos alguna cosa. Em dóna igual el que vulgui dir. Ha mort la meva germana. També ha mort la meva filla! Espera un moment, Llàtzer. El poder que jo posseixo no és solament meu. És el poder acumulat de totes les bruixes i bruixots suprems de l'Orde d'Oriat.
Quan una bruixa suprema troba la seva successora, li passa tot aquest poder acumulat durant segles i segles. Per això, cada vegada són més sàvies, més fortes i més poderoses. Com tots sabeu, jo ja he trobat la meva successora, Nagada. Només ella pot adquirir aquest poder ara, només ella ho pot fer. Però és morta! És que no voleu entendre. Nagada és morta! Ara ja sé quin era aquest destí. Faré que Nagada torni a la vida per acomplir el seu destí. El meu cicle s'acaba i comença el seu. Amisha, què vol dir? Que tu moriràs? Però per què dimonis ha de passar això? Per què? Surt d'aquí, Aleix. Àgueda. Vés-te'n. No, Àgueda! Àgueda! Surt ara. Àgueda! Àgueda, t'ha arribat l'hora d'assumir el poder que t'ha estat atorgat. Esperem que el destí no hagi errat escollint-te com la meva successora. No perdem més el temps. La història no acaba aquí. Has de salvar el món de les mans del Crom. Que tot el poder d'Oriat sigui ara amb tu. Fes-ne un bon ús. Mate Piuka Oinirak. Mate Yuka Oinirak. Mate Piuka Oinirak. Mate Piuka Oinirak. En Sirius, el meu pare. Àgueda. Sí. No t'ho havia dit abans, perquè no... És igual. Només volia que m'ho diguessis tu. Saps? Namisha m'ha donat el seu poder. Però també els seus coneixements. No sé com explicar el que em va passar. No ho sé. Aleix, no ha estat culpa teva. Estaves baix l'influència d'un fort encanteri. No li donis més voltes. No puc! Si no hagués estat per Namisha, series morta. I per culpa meva. T'he matat, Àgueda. No te n'adones? Escolta, Aleix, Namisha havia de morir i ella ho sabia. Era el destí. Ja comences a xerrar com aquesta gent de per aquí. Laura. Àgueda? Has vist la teva germana? No, ni ella ni l'Aleix. Fa hores que no s'ha vist. Que estrany. Han de partir cap a Saquelarre ja.
No podem fer tard. Salvalla, que no hagué d'anar a l'Eixen a anar cap en el crom. On és en Sirió? Sirió! Ja l'he avisat jo, en Sirió, ja és aquí. Ràpid, hem de partir. Poseu-vos això. Ràpid, anem. Ja no hi ha marxa enrere. Ha començat la nostra crida. La crida de les ombres. Aquestes ombres que a partir d'ara formaran part de tu. I seran teves. Tots sabem que la gran bruixa suprema, Amisha, ha mort. Silenci! Ja tenim una successora. Nosaltres, com a membres del Consell, tenim el deure de trobar un substitut per als consellers. No crec que tinguem cap dret a decidir-ho nosaltres. Pens que tindrien que deixar que ella ho triés. Escolteu, això és una elecció que s'ha de fer amb molta prudència i ella no està preparada. És clar que vostè té tot el poder d'anar a Misha. Però no sabem si sabrà utilitzar-lo. Prou! Per evitar discussions que realment no són necessàries, esperarem l'arribada de la resta dels membres del Consell. Aleshores, serà quan farem l'elecció. No vos mogueu. Què ha passat, Salvalla? On és Nàgada? És el Crom. Què? I on és el Llàtzer? Se n'ha anat en Nur, a cercar l'Eix i Nàgada. Són uns irresponsables. Me matarà d'irguts aquesta lota. Bé, no perdem més temps, anem. Viraix, l'escà. Aneu a veure què és això. No s'obri, Àgueda. Torna-ho a provar, Aleix. Hem de sortir d'aquí. No s'obri cap porta en aquest castell. Aquí tampoc hi són, Salvalla. Tranquil. Aleix! Àgueda! Què dimonis feis aquí? Com se vos ha acudit venir aquí tots sols? Però en què penses? Que no tens res dins el cap?
Llegendes obsoletes, dimanants de l'Avern, per l'auara d'una pedra arcana, d'un colossal poder draconià. Un cert rutilant farà presència i temperi. Tremiu, àvols mortals, el vostre ignot vial, sempitern encanteri. A la fi. Preparats? Escoltau, ara ja no hi ha marxa enrere. Aquest és el pla. Notes el poder de la foscor, estimada? Nota-el. Sent com recorre cada mil·límetre del teu cos, Laura, perquè aquesta ha de ser la teva força. Sentiu això? És la crida del mal. El ritual ha començat. Les ombres es congreguen. No tenim temps a perdre. Seguim. Atureu-vos! Amisha! Amisha! Àgueda, alerta! Àgueda! Nari, ja hem arribat. Anem. Entrem, ràpid. Ens hauríem de separar. Vosaltres aneu per allà, nosaltres anirem per aquí. D'acord. Bona sort. Igualment. Il·lusos! Sabia que vendríeu. I nosaltres que ens esperaríeu? El Crom està infestat de bruixots blancs. Gisela, Liola, anem a aturar-los. Atureu-vos! Atura't tu, jo vaig a cercar la meva germana. Un moment, hi pot haver algú. Salvaia, necessit que tu no entris. Com? Pensa que hem hagut de partir corrents. No hem pogut demanar ajuda. Ara l'has d'anar a cercar i tornar amb tota l'ajuda que puguis. No puc! Tenc por de no tornar-vos a veure. Mare, necessitam ajuda. Tot estarà bé, sigues valenta. D'acord. Deixeu-me passar. Laura! Laura! Alice, calla, no veus que aquí no és? Laura... Va, no vos atureu. Anem. On t'amagues? Dóna la cara, miserable rata!
Fuig! Fuig! Què te passa? No tingueu por, són tots morts. Anem. Llàtzer, na Daina! Basili, què ha passat? Ha estat a traïció i ens ha atacat per l'esquena. I na Daina és morta. Anem, Basili. A quina hora s'ha fet? Si això és un laberint, aquí dins no hi ha ningú. Deuen ser de fora. Anem. Anem. Anem d'aquí. Laura! Laura! Alerta, aquí hi ha qualcú. Et mataré, maleïda! Però estava esperant! Desgraciat! Aquí em perderé, no me fa mal. Basili. Basili. Maleïts desgraciats. Laura! Laura! Molt bé, Osgadeó. Tot teus. El símbol d'Oriat està tacat de sang. Maleït siguis! Els eliminaré tots, un darrere l'altre. Sou tots igual de patètics. Bruixots blancs. Què passa? No pots parlar? Estàs mort de por, bruixot? Què més voldries? No hem més que un miserable cuc, Osgadeó. Un cuc ardit. Mai podràs arribar a tenir el poder que jo tinc. T'equivoques.
Nari! Nari! Desgraciat! Aleix, fet-en fora! Aleix! Tu... Què li has fet a la meva germana? Com pot pensar que li hagi fet mal a l'Eix? Ets una mentidera! Aleix, però què fas? Què passa? Els bruixots blancs desconeixeu el poder de l'amor? Ell no està enamorat de tu, bruixa aficionada. Tu? Però com pot ser? Que em diràs que no t'esperaves. Com pot ser que no siguis morta? Perquè ets estúpida. Aquesta vegada moriràs. Les putes com tu estan millor mortes. Per què ho has fet? Per què ho he fet, dius? Perquè estic cansada, Llàtzer. Estic cansada de només servir per anar a cercar floretes al bosc, d'haver d'aguantar els amics d'una patètica bruixa blanca que no en té ni idea del que significa ser la gran bruixa suprema. Jo sí que ho hauria fet bé. Però ara tindré una cosa molt millor, Llàtzer. Jo seré la gran bruixa suprema del Crom. El mig gegant mai te donarà el seu poder. Recorda les meves paraules, Llàtzer. Encara et pots unir amb les seves. Vés-te'n ara i m'oblidaré de tu. Si et quedes un segon més, te mataré. Aleix, du-la aquí. Laura! Laura, per favor! Sirio, fes alguna cosa, per favor! Ma per què t'atures, Sirio? Me vols ajudar, per favor? Sirio, fes alguna cosa. Aleix, no sap greu, però ara ja no hi poden fer res més. No. No. No et pot morir la meva germana. Laura, no et pot morir. Aleix, ara has de ser més fort que mai. Agafen a Laura i amaguet a l'entrada del tron, fins que arribin a salvar. Jo he d'anar a ajudar a Ha estat un espectacle interessant. Supos que a hores d'ara ja deveu pensar que heu guanyat la guerra. Vosaltres, simples bruixots blancs. Estàs acabat, mig gegant. Sí, acabat. Així que tu ets la nova gran enemiga. És un plaer. De segur seràs una bona contrincant. Segur que sí. És una llàstima que tan sols sigui per una nit. Tu ho has dit, mig gegant. Ja!
Sirio està ferit! Per favor, ajuda'l! Cor! Pare! Un dels dos ha de desaparèixer avui, mig gegat! Però abans, divertim-nos una mica. Deixa que t'ajudi. Per favor, Àgata, deixa d'ajudar. Passem-ho bé, mig gegant. Que la màgia decideixi. Però encara tens el valor de comprovar de part de qui està la màgia? Ara! Llàtzer, per favor, no ploris. Aixeca't, pare. Segur que recuperaràs. Hem vençut el crom, fill meu. Aquest és el preu que hem de pagar. Necessit que siguis fort i que ajudis a la teva mare. No diguis això, pare. Llàtzer, on és Nàgueda? Sóc aquí. Àgueda. Pare. Estic molt orgullós de tu. M'agradaria poder veure tot lo lluny que arribaràs. Pare. Digueu a la vostra mare que l'estim. I que me perdoni. No! No! Llàtzer, hem de trobar en l'eix. Per favor. I els altres? Són morts. I en Sirio? També és mort. No! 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 No!
mestre? Arcàdia! Arcàdia! M'has d'ajudar. Necessito que m'ajudis. El Crom no sobreviurà sense jo. Jo vos substituiré, mestre. Mai! Tu no ets digne del meu poder. No! No! Estàs molt equivocat. No!